sóc Arantxa Vallès Pigarrido, directora de la 11 Reus. Fa dos anys es van posar en contacte amb nosaltres per intentar que aquesta reforma del passeig de la mina fos el més accessible possible. Nosaltres vam donar la nostra opinió en matèria d'accessibilitat, des de l'ús del braille, en totes les explicacions que hi hagués al passeig, des de les plataformes per poder caminar amb seguretat. Una vegada inaugurin aquest passeig, tenim moltes ganes de vindre a la visita, de fer alguna excursió amb els nostres afiliats i comprovar de primera mà el bonic que serà aquest passeig i l'accessible per tothom que serà. Només porto vivint a Reus 4 anys, però ja he vingut a passejar el passeig de la mina i la veritat és que tinc ganes que el tornin a obrir. I a nivell personal, ja que a part de ser directora a la 11 soc biòloga, per exemple, el tema del Parc de les Olors doncs, em crida molt l'atenció i tots els punts naturals que tindrà el passeig doncs, tenen molt bona pinta.